Com renovar el teu contracte pel curs 2023-2024? Hi ha 3 períodes que has de tenir en compte segons el que vulguis fer. Del 2 a l'11 de maig si vols renovar el mateix pis i plaça on estàs. Del 15 al 19 de maig si vols canviar-te de pis amb el teu grup d'amics. Del 23 al 31 de maig si només tu vols canviar-te de pis. El segon pas és entrar al web de Vila i clicar el botó Renovar que hi trobaràs. Has d'estar registrat amb MyVila. Si no ho estàs, fes-ho ara. Si vols renovar el teu mateix pis i plaça, fes-ho del 2 a l'11 de maig, de 8 del matí a 8 del vespre. Entra al formulari amb el teu usuari i contrasenya i prem el botó Renovar per renovar plaça al teu pis. Recorda marcar he llegit les condicions per poder avançar. En acabar d'emplenar el formulari, rebràs un email de confirmació. Si vols canviar-te de pis amb amics, del 15 al 19 de maig, de 8 del matí a 8 del vespre. Aquesta vegada, tot i que és una renovació grupal, és molt important que només un integrant del pis empleni el formulari. Entra al formulari amb el teu usuari i contrasenya. Un cop dins, et demanarem el DNI de la resta d'integrants del pis. La rodoneta tu indica que tu fas la reserva i cada cop que posis el DNI dels companys s'afegiran rodonetes amb les seves inicials de color verd. Ara hauràs d'escollir el tipus de pis que voleu, el bloc, planta i pis. Els pisos que estan en verd són els disponibles. Si estan en gris, és que estan ocupats o bloquejats. Un cop fet això, se t'obrirà el mapa del pis perquè escolliu les habitacions. Això es fa arrossegant a cada integrant a l'habitació que vol. Quan estiguis, clica a Renova. Un cop emplenat el formulari, rebreu un email de confirmació. Recorda que aquest formulari només permet el canvi de pis amb persones que ja viuen a Vila. Si vols viure amb amics que no viuen a la Vila, el que has de fer és bloquejar-los plaça. Si només tu vols canviar de pis, hauràs d'emplenar el formulari del 23 al 31 de maig, de 8 del matí a 8 del vespre. Entra al formulari i escull el tipus de pis que vols, el bloc, la planta i el pis. Només podràs clicar els que surtin de color verd. Tot el que està en gris és perquè ja està bloquejat o ocupat. Ho tens? Accepta les condicions i clica a Renova. Un cop emplenat el formulari, rebràs un email de confirmació. Com bloquejar plaça a un amic o amiga, visqui o no a la Vila. Al final de tot de cada formulari, un cop has renovat, veuràs que pots bloquejar plaça a un amic o amiga. Si ja viu a la Vila, és tan senzill com posar el seu DNI NIE o passaport, tal com estiguin registrats a MyVila, i seguir els passos. Cada cop que entris una persona a qui bloquejar plaça, et sortiran unes boletes amb les seves inicials. La grisa ets tu, la verda és d'altres vilatans i la taronja és d'estudiants de nou accés. Un cop introduïdes totes les dades dels amics a qui vols bloquejar plaça, has de clicar a assignar places i anar arrossegant les boletes de les seves inicials a la plaça que els hi vols bloquejar. Un cop bloquejada la plaça, rebreu un email de confirmació. Si no viuen a Vila i intentes posar les seves dades, veuràs que et dona error. El que has de fer és registrar-los, emplenant les dades que et demanem i clicar en alta. Com signar el teu contracte digitalment? Un cop emplenat el formulari, rebràs un email amb el borrador del contracte. Reenvia'ns aquest email tal qual el rebis, adjuntant una foto del teu DNI NIE o passaport. És important que no canviïs l'assumpte de l'email. Rebràs un segon email amb el contracte i els passos de com signar-lo digitalment. Fes-ho i torna'ns a l'enviar. En uns minuts rebràs el tercer email, amb el contracte signat per tu i per Vila. Coses que has de tenir en compte. Per fer el formulari de renovació, has d'estar registrat a MyVila. Si no ho estàs, fes-ho ara. Si ja estàs registrat, recorda posar el document i contrasenya amb el qual et vas donar d'alta. Els doctorants de Vila 1 només podran renovar a Vila 1 si es queden en el mateix pis. Si volen canviar, haurà de ser a Vila 2. Els estudiants amb problemes administratius no podran renovar. Recorda que per renovar a Vila has d'estar matriculat a la UAB. Només es pot viure a Vila un màxim de 6 anys. Un cop feta la renovació online, és obligatori tenir el contracte signat. En cas de no fer-ho, al setembre perdràs la fiança. Recorda que tens fins al 25 de juliol per cancel·lar el teu contracte. Si ho fas més tard, no se't retornarà la fiança del pis. Per més informació, pots contactar a vila@vilauniversitaria.com.